La radiotelevisió pública tornarà a ser una realitat a la Comunitat Valenciana. És una de les conclusions a les quals han arribat professionals i investigadors de l'àmbit de la comunicació audiovisual que han participat en la jornada Els joves en el futur servei públic valencià de ràdio i televisió. I per què es parla dels joves? Los jóvenes son el motor fundamental para, desde el otro lado, como profesionales, estar al frente o estar participando muy seriamente en una renovación, en una televisión nueva. La trobada s'ha organitzat i celebrat al campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València amb el recolzament de totes les universitats públiques valencianes integrades en la Comissió Interuniversitària a favor d'una radiotelevisió pública valenciana. Al llarg de la jornada s'ha reflexionat sobre les qüestions del tancament de Canal 9. És una pèrdua molt gran, és a dir, una comunitat com la nostra o com qualsevol altra no pot estar sin tenir un òrgan on se haga oír. La majoria coincideix a l'hora de pensar per què és important per a la comunitat valenciana. Una comunitat autònoma com la nostra necessita un medi de comunicació que li informi sobre tot el que està ocorrent i sobre el que està passant aquí, que sirva per entretenir-se i per a tot. És important que la televisió valenciana sigui una televisió de proximitat, sigui una espècie, per definir-ho d'alguna manera, d'un canal temàtic que parli de la nostra realitat. Des del tancament de Canal 9, la Comissió Interuniversitària a favor d'una radiotelevisió pública valenciana ha celebrat amb aquesta 5 jornades per definir el millor model de radio i televisió pública a la Comunitat Valenciana.